Molt bé, bona tarda a tothom. Benvinguts i benvingudes. Espero que estigueu passant un bon dia els que porteu aquí ja una estona llarga. Jo em presento, soc la Gina Rigol, jo soc periodista i soc fundadora d'un mitjà de xarxes que es diu Inèdit Diari. I això que escoltareu ara és el podcast que hem titulat Moure's des de la diàspora, xarxes, resistències i noves formes d'organització, que l'organitzem amb el Consell de Joventut de Barcelona, aquí a la Fira Literal. I em disculpareu que vagi amb les ulleres de sol, que és una mica estrany, però és que, mira, tinc un problema a l'ull i haurà de fer un Macron, no sé si us veu veure quan va sortir amb les ulleres de sol en un lloc. Sap greu, nois. Ara us presentaré les persones amb qui parlarem de tot això, però primer deixeu-me que ens situem una mica en el tema. Estiu de 2024, Bangladesh, una revolució estudiantil contra les quotes de funcionariat fa caure la primera ministra, Sheikh Hasina, que havia estat al poder durant 15 anys. Estiu de 2025, Indonèsia, la mort d'un repartidor en mans de la policia atia les protestes contra l'augment del cost de la vida, la corrupció i el retrocés democràtic. Maig del 2025, Mongòlia. Les manifestacions de joves contra l'ostentació del fill del primer ministre acaben amb la seva dimissió. Setembre de 2025, Nepal. Protestes massives anticorrupció a tot el país organitzades per estudiants i joves fan dimitir el primer ministre. Tardor de 2025, Madagascar. Revoltes liderades per universitaris contra la falta d'electricitat i aigua acaben amb el president fugint del país. Em sembla una mica que ja veieu per on vaig. Podríem parlar-ne de més, el Marroc, el Perú, Bulgària. En definitiva, tota una sèrie de protestes que tenen una cosa molt evident en comú, que és que les protagonitzen i les lideren la generació Z. Tot això són exemples que em serveixen per dir-vos que no, que la gent jove no passa de tot, no? Que és una mica la tendència de pensament habitual avui. Sí que és veritat que potser tenen un cert rebuig cap a la política més institucionalitzada o organitzada de manera més clàssica, però també us dic una cosa, veient com està el món, una mica de desconfiança, doncs pobres, qui els pot culpar, no? Hi ha més coses en comú, però, en aquestes revoltes. També que, no sé si ho teniu present, però va transcendir que hi havia un element transversal en totes aquestes protestes, que era l'ús d'una bandera pirata de la sèrie d'anime de One Piece. No? Tot això vol dir essencialment dues coses. Per una banda, que les mobilitzacions de les noves generacions, en aquest cas la generació Z, venen amb noves fórmules, no? De noves maneres, amb nous referents també. Evidentment, l'expansió de les xarxes socials és evident, no? Doncs fa possibles noves formes de comunicació, fa possibles noves formes de convocatòria, de protesta, fins i tot de votació, no? Per l'altra banda, també vol dir que, malgrat la distància geogràfica de tots aquests exemples que us posava al començament, totes estan connectades, no? I són capaços de trobar elements en comú. El món és evident que és un lloc cada vegada més global i, per tant, el que passa a un lloc és causa i és conseqüència del que passa en un altre lloc i tot això s'influencia necessàriament. Fins aquí hem constatat tres coses importants. Que la generació Z continua mobilitzada, que ho fa de maneres noves i que ho fa en aquest món més globalitzat. Sabent això, nosaltres hem volgut preguntar-nos com és, no? Mobilitzar-se avui? És més fàcil que abans? Encara hi ha molts reptes? No? Una mica com es viu des de la joventut d'avui aquest fet de l'activisme, l'organització de diverses maneres, ho veurem també. A més, s'hi atravessa un altre eix, que és que, segons les dades de l'últim informe municipal sobre joventut de l'any 2025 d'aquí a Barcelona, més del 41% de les persones joves de la ciutat han nascut a l'estranger. I més de la meitat tenen pares d'origen també nascut a l'estranger. Per tant, aquí s'atravessa una àmplia quantitat de ciutadania de la diàspora, no? Això que li diem la diàspora. I moltes d'aquestes joves de la diàspora també fan activisme i es mobilitzen d'una manera que potser és específica i és especial, no? Llavors, hem volgut ajuntar una mica aquests dos eixos i parlar-ne amb les persones que m'acompanyen avui, que ara sí us les presento.
Tenim aquí al mig a la Shaima Rajdi. Ella és comunicadora i activista antiracista, humanista especialitzada en drets humans i col·lectius vulnerables, amb arrels al barri de la Mina i d'origen marroquí, treballa amb mirada crítica i compromesa sobre migració, identitat i justícia social. Benvinguda, Shaima, moltes gràcies. Moltes gràcies, bona tarda. També tenim allà a la punta la Rubia Naz Alikussar. Ella és politòloga, advocada i és portaveu d'ECOP, que són els estudiants catalans d'origen pakistanès. És una associació dedicada a l'assessorament, l'acompanyament i també motivació de l'alumnat d'origen pakistanès i també de les seves famílies a través de la intervenció amb referents i en l'entorn educatiu per millorar el rendiment acadèmic d'aquesta comunitat. Benvinguda. Gràcies, moltes gràcies. I per últim tenim aquí al meu costat a la Daniela Santos. Ella és treballadora social especialitzada en joventut, innovació social i digital, és activista feminista i defensora dels drets humans de les joventuts des dels 12 anys, per tant, bastanta experiència que ens podrà compartir. Ha format part de diverses organitzacions a Colòmbia, també internacionals, a altres llocs de Llatinoamèrica, i es va exiliar aquí a Catalunya l'any 2022. A més, és una de les fundadores del col·lectiu de joves exiliats, migrats i refugiats de Colòmbia a Catalunya, que ara recentment s'ha formalitzat com una associació juvenil que té per nom Associació Marees. És això, una associació juvenil que treballa per la defensa dels drets humans de les joves migrades des d'una perspectiva feminista, interseccionat, intercultural i de construcció de pau. Moltes gràcies, Daniela, també. Hola, moltes gràcies. Bé, a mi ja m'heu sentit prou. Anem a escoltar les persones que realment avui tenen coses a dir. Moltes gràcies a totes tres per venir, perquè parlarem d'experiències que també són personals i, per tant, ja d'entrada us agraïm que vulgueu venir a compartir-les amb nosaltres. I deixeu-me que comenci fent-vos una pregunta, que és què enteneu vosaltres per diàspora, no? Perquè nosaltres hem posat aquest títol de moure's des de la diàspora, però potser la definició de diàspora no és única. No sé què en penseu, Shaima, si vols començar tu. Bé, bona tarda. Si em preguntes sobre la diàspora, jo no només penso sobre la relació que es pot tenir amb el país d'origen o del país dels teus pares, sinó que sento que és com una doble consciència constant, no? Que t'uneix amb el país d'origen a nivell polític, cultural i emocional. Aleshores, hi ha moltes formes de ser part de la diàspora, no? No és una forma homogènia, hi ha persones que senten més part d'aquesta diàspora, hi ha persones que no senten part i que més endavant senten part d'aquest país d'origen, etc. I crec que és una de les coses que uneix. No? I en el cas de la diàspora del marroquí, no? Crec que a més, en el cas d'Espanya o Catalunya, però sobretot d'Espanya en general, hi ha com un sentiment important perquè els travessa no només una frontera molt petita, sinó també una història molt propera. No? Aleshores, tot el que és la conseqüència del colonialisme al Marroc per part d'Espanya, tot el que és la conseqüència de les fronteres de Ceuta i Melilla, tot el que és la conseqüència del tracte deshumanitzat dels joves, per exemple, acompanyats, que passen de ser menys vulnerables a ser menes i de més, i tota la caracterització històrica als mitjans de comunicació, a la literatura i de més, ha fet que el constructe del moro sigui una cosa que no només sigui a Àsia, el país d'origen, sinó també una cosa que impacta en la nostra identitat també a la diàspora, en el dia a dia, que la teva forma de menjar, la teva forma de parlar, el hijab de la teva mare i de més, sigui un motiu de burla i, per tant, també la teva part intrínseca d'aquesta identitat híbrida, per així dir-ho. Aleshores, vull que també explicar també una cosa també particular que passa amb la diàspora del Marroc, i és que el Marroc ha fet una gran feina per reconèixer la seva diàspora. Hi ha una paraula que es diu Jelia, el magribia, que és la diàspora del Magreb, i és una cosa que ha treballat molt la reina de Marroc o l'estat del Marroc, o el que vulguis dir-ho, per fomentar aquest sentiment de pertinència i cohesió a les persones que som, tot i ser filles d'immigrants o persones que porten temps o són tercera generació de la diàspora, perquè cada any es fa no només de forma legislativa, sinó també a nivell operació Marhaba, operació estiu, tot una crida a les persones de la diàspora que la pots escoltar tant a nivell cultural
Cada cop que algú canta i diu mira, aquesta cançó és dedicada a tots els magrebins de l'estat, però també a la diàspora del Marroc. Es fa molta aquesta crida. I a més, a nivell judicial també no estem separats. O sigui, jo, per exemple, jo he nascut aquí i en principi hauria de ser catalana si amb alguns orígens del Magreb i ja està, però jo estic obligada, per una qüestió de filiació nacional amb els meus pares, a tenir el meu carnet nacional del Magreb, perquè els meus pares, quan vaig néixer, no tenien la nacionalitat espanyola com a tal. Aleshores, jo me'n vaig demà, de fet, al Marroc, no? Aquesta diàspora meva que em connecta al Marroc perquè tinc la meva família allà per passar la festa del Xai, l'Eid al-Adha, i he de renovar, sí o sí, per exemple, aquest carnet nacional. Però també han fet una gran feina per reconèixer aquestes diàspores donant-li com una sèrie d'avantatges que podria estar posant moltíssims exemples en aquest cas, però per exemple quan es va fer la renovació judicial del 2011 al Marroc a nivell constitucional es van posar més drets a la diàspora en el sentit d'herències, en el sentit d'impostos més barats, o sigui, menys costosos per a les persones que també són a diàspora, a nivell també beques per als que som de la diàspora i volem també com anar estudiant ahir o fer un intercanvi, etc. Aleshores, més enllà de la diàspora com a sentiment, com a qüestió identitària, també hi ha una qüestió de que és com bastant difícil si també el país d'origen ha fet aquesta gran feina també de reconèixer la diàspora del Magreb, que potser en altres països no és tan gran en aquest sentit. Rubia, vas fent que així amb el cap? Bueno, seguint una mica amb el que ha dit la Shaima, com a part de la diàspora pakistanesa aquí a Barcelona o a Espanya, podríem dir, no? Nosaltres potser som una diàspora molt jove. No tenim aquest vincle històric amb el territori i crec que per això és una diàspora sinònim d'espai d'experimentació total, no? I molt lliure a nivell de vivències, a nivell de què passarà, no? Exactament. Jo crec que els anys que estem vivint ara són molt determinants per entendre ben bé com serà aquesta diàspora. I tornant una mica a la pregunta de què entenem per diàspora, jo crec que per mi la diàspora és un espai de persones amb trajectòries molt semblants que no només estan lluny del que seria el punt geogràfic d'origen, sinó també que estan compartint en tot moment moltíssimes cultures, moltíssimes llengües i compartint una identitat única que no es pot reproduir en el seu país d'origen perquè no és... O sigui, crec que la gent que vivim aquí, que som del Pakistan, no tenim res d'experiència compartida amb la gent del Pakistan. No sé com dir-ho. O sigui, som del mateix origen, potser, parlem la mateixa llengua, podem vestir de la mateixa manera, però la vivència que vivim aquí és única. I alhora potser som identitats molt confoses. És allò que diuen a vegades ni d'aquí ni d'allà, tenir una cosa difícil de atrevessar si no és potser entre persones que tenen una experiència molt similar? Sí, jo aquesta frase de ni d'aquí ni d'allà estic d'acord, però jo crec que veient-ho de manera més positiva, d'aquí i d'allà. Exacte, tota la raó. No és una cosa que estic entre dos mons, sinó que soc de dos mons. O sigui, per mi és una cosa sentenciar, a dir, vale, jo soc d'aquí però també soc d'allà, no? I a nivell de diàspora sí que voldria dir que els pakistanesos aquí, concretament a Barcelona, és on vam crear com el primer nínxol d'arribada. O sigui, Barcelona va ser el primer punt de trobada de moltíssims pakistanesos i avui dia continua sent així. I jo crec que el que estem trobant aquí a Barcelona són una diàspora molt organitzada a nivell de gent de Pakistan. Fins ara el que havíem vist era una diàspora més envellida o més adulta, potser. Ara aquesta diàspora adulta ja està envellint. I aquesta diàspora sí que pensava molt més, posava molt més el focus en el país d'origen, en rememorar, en commemorar, en celebrar, i vivia, jo crec que tot el que és l'experiència de la diàspora des de la nostàlgia, des de haver abandonat un territori molt estimat, uns cercles íntims molt íntims, I jo crec que ara el que tenim és una diàspora molt més jove
que està en aquesta fase d'experimentació lliure total, no? I que s'està plantejant noves formes de connectar. I més enllà de ser un pont, o sigui, està, no sé com dir-ho, no és ja aquesta idea vella, no? De la diàspora com un punt de connexió entre origen i destí, sinó que és un nexe que existeix i que és real. No sé, Daniela, tu que fa una mica menys que ets aquí, com ho veus tot això? Además de... Perdón, ya. No concuerdo con mis compañeras en que categorizar la diáspora como una red de elementos que nos unen a personas que emigramos con una misma simbología cultural y social es algo que lo definiría, pero creo que también la diáspora es un concepto político que intenta en una categoría a veces reduccionista agrupar muchas formas de migración, porque cuando hablamos de las diásporas o la diáspora, hablamos de formas únicas y diversas de migración, y es algo, digamos, que desde Colombia, que tiene una historia de diásporas políticas y de migraciones políticas hasta Cataluña, reivindicamos un montón. No es lo mismo las personas que migran por una cuestión económica, las personas que migran en situación de exilio, las personas que migran en situación de refugio, las personas que migran en situación de privilegio de poder elegir migrar por movilidad académica. Entonces creo que el concepto de diáspora, aunque es muy importante porque intenta agrupar a toda esta población, también a las personas de segunda o tercera generación, muchas veces se queda corta en reconocer las diferencias políticas, sociales y culturales que tenemos las personas que migran, que pasan también por el privilegio de clase, de raza, de incluso de mismo origen dentro de los territorios. No es lo mismo una persona que migre, voy a hablar de Latinoamérica, ¿no?, de un lugar pobre de Latinoamérica, de Colombia, de cierta región, a una persona que migre de una ciudad con una serie de condiciones económicas en el lugar de origen. Y creo que este concepto de diáspora, aunque es muy importante y desde la sociología y la antropología intenta agrupar todo, se queda muchas veces políticamente corto en reconocer que no todas las migraciones son iguales y que no todos y todas migramos desde las mismas condiciones de privilegio, y en ese sentido pues no podemos unificar a la migración de ningún país desde una misma categoria. Sí, mira, em va molt bé que comentis això, perquè justament potser és una de les possibles respostes a la següent pregunta que us volia fer, que és què us porta a vosaltres a vincular-vos, en el cas d'alguna de vosaltres és a una entitat específica o a un activisme, no?, més genèric sense una entitat especial, però què us porta a vosaltres a mobilitzar-vos en l'entorn de la vostra diàspora, ja sigui perquè és literalment amb la vostra diàspora o perquè la vostra diàspora no us genera com una interseccionalitat que llavors militeu allà, com seria l'antiracisme, per exemple. No? Ara tu apuntaves, Daniela, això que potser és precisament això, no?, aquesta diferència de privilegis que encara existeix. No sé si potser també és una forma de fer comunitat. Què us porta a posicionar-vos aquí? No cal que seguiu l'ordre d'abans, vull dir, com vulgueu. Vale. En quant a això, no? O sigui, és interessant com la part que manifesta Daniela, no?, de la part més crítica, el que deixa davant de la diàspora i de més, però jo potser entenc, no?, des del que és la meva part identitària, la diàspora com això que diu Rubia de resignificar el que és ser originàriament d'un lloc o un altre. Com sento que tenir com el mot de diàspora ens dona la llibertat, sobretot a les noves generacions, que ja no som de la primera generació, que no som ja migrades, a poder explorar el que és aquesta gamma de colors, per així dir-ho, dins del que és la diàspora com a tal. No? Grups que es creen, no?, parlant de comunitats o d'organitzacions que es creen, per precisament poder ser un espai, no?, que és el que em porta a mi també participar d'aquests espais, on poder ser, existir amb aquestes contradiccions que al mateix temps les fan superboniques i que té com tota aquesta riquesa, no?, de coneixements, de simbologia, de formes de fer, de formes de ballar, de formes de sentir, i al mateix temps perquè és un joc, no?, com deia, que no es qüestiona el si eres d'aquí o eres d'allà.
I crec que és això el que em porta a mi estar en espais amb persones que són de la diàspora, però ja no només les diàspores del Magreb, sinó les diàspores en general. Perquè crec que és això, que totes les persones que hem passat aquesta crisi identitària de on soy realment, perquè aquest món sembla que has de ser blanc o negre sempre, tenim com aquesta necessitat de, sobretot, connectar amb persones que entenguin aquest món interior i aquesta disputa moltes vegades de la teva existència com a tal. Perquè al final vivim en un món que és això, tot el que no cap en el que és suposadament homogeni a nivell cultural, doncs ja és qüestionat i sembla que no pot existir. No, jo soc igual de catalana que igual que del Marroc, que igual que de la mina, que igual de Barcelona, i puc ser totes aquestes coses al mateix temps. Aleshores jo crec que és això, responent una miqueta a la teva pregunta, el que em porta a mi estar en aquest tipus d'espai. Bueno, no sé, jo crec que seguim el mateix ordre. Si esteu còmodes? Bueno, jo estic molt d'acord amb la Daniela, amb el que ha comentat. No? Jo crec que sí que s'ha de posar l'èmfasi també en aquestes desigualtats a l'hora d'emigrar i crec que la diàspora realment en aquest sentit és també una viva imatge, no? de lo que són aquestes desigualtats. Perquè dins de la mateixa diàspora podem trobar des d'activismes per diferents coses, com xarxes més per crear cooperatives o per crear federacions, no? O sigui, la diàspora és algo molt, molt canviant, no? Es va transformant. I en relació a com jo connecto amb la diàspora, us parlaré de l'entitat de la que vinc a parlar, que és ECOP, Estudiants Catalans d'Origen Pakistanès. Crec que el nom ho diu bastant, no? Però això va néixer sent, el 2016, estudiants universitaris pakistanesos de Barcelona. I era un grup de Facebook, on connectàvem amb altres pakistanesos, alumnes joves d'instituts, de batxillerat, de la universitat, i el que ens adonàvem era que érem molt poquets. I també vam veure que en aquest grup es volien ficar joves pakistanesos, universitaris de Tarragona, de Lleida, i llavors, després de 6 mesos, vam decidir canviar el nom a Estudiants Catalans d'Origen Pakistanès. I la realitat és que aquest grup va néixer una mica com un espai de donar suport a aquesta identitat de la diàspora, que són pocs alumnes pakistanesos que arriben a la universitat, i també a fer de referents en altres alumnes que estaven encara en aquest pas, en fer aquest pas d'arribar a la universitat o arribar on volien arribar, i que no tenien aquest referent. Nosaltres actualment el que fem són projectes de reforç escolar a 2 barris, al barri del Besòs i el Maresme, i també al barri de la Xaima, i també al barri del Raval, perquè crec que són barris on hi ha moltíssima migració i on actualment viuen moltíssims pakistanesos. I també acompanyem a les famílies i també al professorat a entendre's una mica més, a trencar amb certs estigmes que hi poden haver, i facilitar en tot el que es pugui la comunicació. Nosaltres, quan vam començar, la idea era fer tot el que puguem, abarcar-ho tot. I molt ràpidament ens vam adonar que no érem tantes persones per tot el que volíem fer. I això ens ha portat a abandonar certes coses, com per exemple les mediacions. Això típic que et truquen d'algun institut perquè hi ha un nen que té algun problema amb l'institut o la família que no acaba d'entendre X cosa. Llavors, el que ens vam adonar és que necessitats n'hi ha moltes dins de la diàspora. Però si ho plantegem només des del punt de vista de la diàspora, jo crec que seria seria una mirada molt discriminadora. S'ha de plantejar des del punt de vista social. A la nostra societat catalana tenim alguns alumnes que estan patint, que necessiten un cert recurs, un cert servei especialitzat i que no s'està podent cobrir aquesta necessitat. Llavors, nosaltres ens vam adonar que hi havia un banc de mediadors que no s'utilitza, que sovint no s'utilitza. I així amb moltíssimes altres coses més, traductors, intèrprets, professionals, que no estan podent fer la seva feina perquè no els hi estem deixant i estem intentant cobrir-ho tot, cobrint totes les necessitats. Jo com a jove pakistanesa que arriba a les aules de la Universitat Autònoma de Barcelona em sento molt, molt sola,
perquè trobo que hi ha moltes, o sigui, altres diàspores, per exemple, no? Em refereixo a la de la meva companya, la Shaima, la diàspora magrebí, no? Marroquina, és molt més present, potser, més que la pakistanesa, no? Ella ens pot explicar més, però a nivell de trobar-me jo, la meva experiència va ser aquesta, no? Que jo no veia dones pakistaneses o homes pakistanesos a l'aula. I jo crec que aquest va ser el punt de partida de la nostra entitat, no? Crear una entitat on poder trobar-nos, poder experimentar junts, compartir junts els nostres reptes, veure des d'on podem partir per noves oportunitats a nivell social i acabem entenent tot això com un problema social i no com un problema de la diàspora, no? Total. Sí. Dali, en el teu cas, bueno, no sé si, Shaima, volies contestar alguna cosa d'això. Volia afegir una cosa. Per això mateix, quan es parla de diàspora, clar, jo des de la meva persona jo parlo des de la part identitària i no la veig com la part estructural, perquè jo considero que això és més una qüestió de com s'està gestionant tot el tema de la migració, quina és la falta d'accés de drets a les persones migrants i tota la segregació i la discriminació de les persones racialitzades, no? Perquè això ho podem, o sigui, les conseqüències de la segregació de les persones pakistaneses o magrebís o de Latinoamèrica i de més és la mateixa segregació que veuràs en altres pobles com el poble gitano, que veig avui el meu amic aquí, no? Perquè al final la conseqüència de que no estiguem a les universitats no és una qüestió de que siguin part d'una diàspora, perquè venim de països on el món acadèmic, la cultura i el coneixement és part de la nostra història i part de la nostra herència també cultural i familiar, no? Aleshores, és això, o sigui, entendre que la part del problema de la diàspora és aquesta part estructural, que és més el patriarcat i el racisme estructural, és no entendre precisament com a... No, o sigui, jo ho veig així, com la diferència entre la pertinència a la de la diàspora i el resultat de tota la vulneració de drets per les persones migrades o per les persones de pobles minoritaris com el poble gitano. Jo crec que aquesta és com la diferència i que al final dona la conseqüència de que les persones no arribin a la universitat precisament per aquesta desigualtat social i estructural, no? Per exemple, sí, jo treballo al programa Prometeus, perdona, que és un projecte, o sigui, un projecte de pla de barris de la ciutat de Barcelona, l'Ajuntament, que estem en els instituts amb major abandonament escolar. I l'objectiu és democratitzar precisament l'accés a la universitat. De fet, tenim a persones que estan també amb vosaltres i de més de forma voluntària. I és això, i molts dels joves, i una d'elles jo soc del barri de la Mina, però molts estudiem al Besòs, que som part d'aquest projecte, tot i que ara treballo allà, clar, són persones racialitzades, però no per una qüestió de que la nostra cultura no és una cultura d'origen on la universitat sigui part o no de nosaltres. O sigui, la primera universitat del món està al Marroc i l'ha fet una dona musulmana, no és una cosa incompatible, saps? La qüestió és que la majoria són en aquest programa perquè la majoria estem segregats socialment en aquests barris per una qüestió de racisme estructural, i punt. Daniel, en el teu cas, recuperant també una mica la pregunta de què us porta a mobilitzar-vos, clar, no? D'abans de tu hem dit que des dels 12 anys ets una persona que està ficada en temes diversos d'activisme. No sé si per tu és una cosa natural, inherent, o què és allò que especialment et motiva aquí també a continuar implicant-te? Pues yo no sé si es inherente, pero sí creo que hay una singularidad de la población colombiana que tiene que ver con la historia de ser el país con el conflicto armado más antiguo del mundo, y es que somos una sociedad fuertemente politizada. Desde muy pequeños y desde la normalidad de la mesa de la familia, la politización está en la mesa para lo bueno y para lo malo. Y creo que también por eso es que la relación de la diáspora colombiana, específicamente con el país de origen de España y sobre todo con Cataluña, tiene una fuerte vinculación política. Así que no sé si es inherente, pero sí es algo normalizado. La política hace parte y siempre ha hecho parte de mi vida desde que tengo memoria, por las cosas que me atraviesan, por ser mujer, por ser joven, por mi clase social, etc. Creo que además la diáspora, al migrar, exiliarse o refugiarse,
se vuelve un espacio de comunidad, como decían las compañeras, de encuentro, de ritual, de volver a los orígenes, de encontrarse en la comida, en la música, en la cultura, pero también de encontrarse en el dolor y de crear memoria y de sanar y de también reconocer procesos y alianzas que nos lleven a pensarnos, bueno, cómo conectamos con otras diásporas, como decían las compañeras, con las que vivimos situaciones similares en muchas cosas, pero también cómo nos conectamos con la cultura catalana y el país de origen, el lugar de origen donde estamos. Y ahí sí que la diáspora colombiana tiene un gran encuentro político con Cataluña. Yo no creo que sea casual que la mayoría de la diáspora colombiana esté en Cataluña, mientras que, por ejemplo, la mayoría de la diáspora venezolana derecha esté en Madrid. Creo que también migrar a Cataluña tiene un sentido político. Y creo que de ahí también que la diáspora colombiana sea toda una diáspora muy politizada y que sigue desde el territorio catalán, tanto en Colombia como en Cataluña, trabajando por los derechos humanos, especialmente por el tema de paz, que es un tema en el que Cataluña y Colombia está muy hermanado y en el que compartimos como objetivos similares y seguimos, digamos, como trabajando tanto en el tema de paz y de memoria, y porque ahí creo que tenemos cosas en común de las que Cataluña también aprende mucho de Colombia y Colombia de Cataluña, y es la importancia de hacer memoria histórica del conflicto. Nosotras, la diáspora colombiana, que está en muchas taulas de paz y memoria con Cataluña, es una cosa que siempre vemos en común y es, después de las historias de conflictos que ha tenido nuestro país, es una de las cosas que nos junta, es poder seguir trabajando en la necesidad de no olvidar la historia que hemos tenido, de seguir haciendo memoria, de decir, esto no puede volver a pasar. Entonces, cuando tú me preguntas, pues que si es inherente, yo creo que sí. Al final sí. Yo creo que al final sí. Creo que és heredado. Mira, i parlant una mica d'herència, com creieu que ha evolucionat el fet d'estar vinculat d'una manera o altra amb la diàspora? Per exemple, les diàspores avui són més militants, són més polítiques? Les diàspores avui tenen més capacitat de fer una mica el que dèieu, no? Sinergies, construir comunitat també amb altres diàspores? No sé si teniu amb què comparar-ho, no? I si heu vist un canvi, per exemple, en els casos dels vostres pares. Yo, por ejemplo, creo que al menos las diásporas latinoamericanas y colombianas siempre han estado muy politizadas. Además, han habido muchas como olas de diásporas y de exilios y refugios colombianas. Creo que sigue siendo en lo juvenil una diáspora muy politizada, pero de otra manera. Creo que las otras olas de refugio, exilio y migración que tuvo Colombia y países latinoamericanos tenían una relación mucho más cercana con la política tradicional o institucional. Creo que ahora las nuevas diásporas, las últimas olas de exilio, refugio y migración de la población colombiana más joven, tiene una vinculación más en lo comunitario, más en el tejido social, más en los movimientos sociales de base, más en el tejido social y cultural catalán. Y usa también otras herramientas, como las herramientas digitales, como las nuevas tecnologías. Creo que sigue siendo politizada, solo que tiene otras formas de hacer política diferentes a la política tradicional, aunque también hay quienes, desde un lugar estratégico, entienden que estar en la política institucional como representación de las diásporas es importante, porque como tú lo dijiste al principio, somos la mitad de Barcelona. Y somos el 20 o el 30% de Cataluña, y para muchos y muchas también es importante que eso se vea representado en la política institucional de Catalunya. Sí, jo estic d'acord, o sigui, a més, jo crec que és una qüestió també de generació, d'haver nascut en aquesta era digital, no, precisament, i com està el món, no, com tu deies al principi, que ha fet que la nostra generació aborresca, no sé com es diu en català, més com la part més institucional i més com de les jerarquies, més política, a més, però que no significa que no estem polititzats.
perquè al final aquestes formes d'organitzar-nos a través més de xarxes socials, a través de moviments més comunitaris, com deia Daniela, també és una forma de fer política i al final militància, que això no significa que no hi hagi persones que ho facin també incidència política a nivell més d'estructura i de més, però sí que és veritat que és aquesta desconfiança i aquest cansament, no?, del final veure que no està representant realment la veu, no?, d'aquestes diàspores o aquests pobles, no?, com a tal, i perquè moltes vegades jo crec que el que passa és això, que quan una persona arriba una miqueta al món més institucional i la més, moltes vegades molts de les persones que veuen, no?, que la persona que pot ser referent seva, que ja no que canvia el seu discurs, que canvia la seva forma de denúncia del que realment són les injustícies com a tal o el que estan visquent en aquell moment, no? I crec que, a més, la diferència és que al viure en un món globalitzat, en tenir la informació del que està passant constantment arreu del món, també hi ha com un sentiment de pertinença global de que si passa alguna cosa, no? Com aquest moviment, no? Amb la bandera pirata i de més, si passa una cosa al Senegal o una protesta a Filipines, una protesta per Palestina o el que sigui a nivell global, es sent com una cosa pròpia i es celebra i com una cosa pròpia, com un... Sí, com que hem guanyat tots en aquesta reivindicació que compartim, no? Per aquesta lluita per reivindicar els drets, per reivindicar la lluita contra el que oprime i de més. Aleshores crec que això és la diferència potser amb la generació dels meus pares, no? Primer perquè ja és diferent, perquè ja som segona o tercera generació o primera generació, i segon per això mateix, per aquesta globalització que permet aquesta xarxa més global. Jo crec que a nivell de militància política de la diàspora hi ha dues realitats, no? Sempre per la diàspora. Una és la del país d'origen, del que passa allà, i una altra és del que passa aquí. Jo us puc parlar del que jo he vist com a jove dins de la diàspora, no? Que ha crescut més aquí que allà. Llavors, per mi, el focus sempre, la prioritat sempre és aquí, no? Entendre què és el que passa aquí i com jo puc ser també un actor polític, o sigui, una actora política, però ara parlant més de la diàspora, com la diàspora pot ser un actor polític, no? O com pot, fins i tot, no? Negociar a nivell social certes coses. Sí que és cert que hi ha molts referents positius, no?, dins de la diàspora, i que molts cops entre diferents diàspores, no només d'aquí del territori, sinó també a tota Europa, intentem generar, doncs, no sé, canvi, però també moviments, no?, socials, i intentem coordinar-nos. Què passa? Molts cops jo crec que intentem negociar entre nosaltres, entre les diàspores, i evitem anar fins al nivell institucional. I jo crec que coincideixo amb la Shaima. Per què ho fem? Doncs perquè estem una mica cansades, no? Estem cansades de la tokenització, de que només a la diàspora se la truqui, no?, per venir a parlar sobre diversitat, interculturalitat i no sé... Digues. I diàspores. I diàspores. Bueno, i no, per exemple, com a jurista o com a politòloga, doncs per què no venir a parlar, no, com a jove jurista barcelonina, de temes que ens afecten, no?, en el dia a dia, o que de venir a parlar sobre drets. També és cert que dins de la diàspora, pakistanesa almenys, trobem grups organitzats a nivell d'incidència política, que el que intenten és fer incidència política sobre temes que actualment al Pakistan no és tan fàcil parlar-ne, no? Què passa? Aquesta és una diàspora potser molt més adulta. La diàspora més jove jo crec que també és la imatge viva del que li passa, no? Jo, per exemple, com a jove pakistanesa a Barcelona, no puc votar al Pakistan, perquè no és una diàspora, com parlava la Shaima, la seva està reconeguda, la meva no està tan reconeguda, no?, a nivell de drets. Llavors, això també implica, no?, un esbiaix a nivell de com ens presentem, no?, a nivell de quina implicació tenim d'incidència política. És cert que la diàspora no és tan política tradicional com partidista, podríem dir, no? O sigui, no fa incidència partidista,
però sí que parlem de coses que ens passen aquí, no? I que són, per exemple, un accés igualitari en drets socials, un accés igualitari a l'educació, en temes d'activisme, com l'antiracisme, en temes de feminisme. Llavors, o sigui, tot treball comunitari, tot esforç col·lectiu, jo crec que mai està fora, no? No es pot entendre sense entendre també l'aspecte polític. Sempre és una acció política, no? Però sempre hi ha aquests dos escenaris. Incidència política aquí al territori i incidència política allà. Pels joves de la diàspora és molt més difícil actuar, no? Des d'aquesta idea més tradicional de la política d'incidència partidista o incidència a l'origen. Yo quería decir una cosa, es que además eso incluso se ve dentro de las diásporas. O sea, uno nota el cambio generacional que hay entre los procesos sociales, culturales, artísticos, políticos de la diáspora colombiana que emigró hace 40 años y de las nuevas generaciones. Y lo nota se hacen eventos desde otros lugares, se hacen espacios desde otros lugares y siempre hay como un reclamo identitario de dónde está la juventud, ¿no? Que también nos compete acá el tema de la juventud. Y ahí es donde coincido con mis compañeras en que creo que, como dije al principio, la diáspora no puede ser una categoría que universalice a las migraciones y que dentro de las mismas diásporas hace falta un diálogo intergeneracional de formas de hacer política, porque tenemos desencuentros, no pensamos de las mismas maneras, no vemos la política de las mismas maneras, y eso lo que ha hecho muchas veces es debilitar a las mismas diásporas. Entonces terminamos uniéndonos en otros temas identitarios como los que decían las compañeras, antirracismo, antipatriarcado, feminismos, juventud, porque muchas veces dentro de la misma diáspora no tener el mismo horizonte de la política tradicional, no encontramos un lugar de reconocimiento y terminamos un poco pues generando divisiones dentro de la diáspora. Y eso pasa, creo que en la diáspora colombiana y en las otras diásporas, que hay como subgrupos dentro de las diásporas generacionals. Vols afegir alguna cosa? Només una frase, és això mateix, o sigui, és que el que passa amb la manca de diàleg intergeneració és que les organitzacions ja com representatives de les nostres diàspores, de les comunitats i de més que existeixen, no representen realment les diàspores en la seva totalitat, ja sigui a nivell joventut, persones més adultes, o a sigui a nivell formes de viure la religió o formes de no viure la religió o formes de viure la cultura o no, o a nivell la ideologia també política. Aleshores, jo crec que també és això el que genera la nostra valga la redundància, genera la nostra generació, la necessitat de crear nous espais, com anàvem comentant, que sí que doni aquest espai de creació més des del que som ara. Sí, justament em va bé això que dieu ara, perquè volia preguntar-vos en aquestes noves formes de militar en general, però no, d'implicar-se, de fer, quins són els grans reptes que hi veieu? Ara n'esteu apuntant alguns, no? Però heu parlat de xarxes, heu parlat de vincular-se més en lo social. Sí. Quins són els reptes que hi veieu com a dins de la diàspora i com a joves, punto? Jo així afegiré. Jo crec que és el que ha comentat Rubia, o sigui, el cansament que hi ha, perquè clar, ja no és només pensar a nivell, com jo deia al principi, identitari, de la diàspora i de més, és també encarar altres temes més polítics i més de violència als nostres cossos. I més ara, més que mai, sobretot els musulmans, som el punt de mira i l'objecte principal d'instrumentalització de l'extrema dreta i estem constantment sent no només qüestionada la nostra identitat, sinó el nostre dret a existir aquí. El nostre dret en general, o sigui, estem però no només una violència simbòlica de discursos d'odi, sinó també físic, no? Ja hem vist el que va passar a Torre Pacheco, ja hem vist les violències policials, hem vist les violències a tota la cosa, etcètera, ja sabeu del que parlo. I aleshores jo crec que el repte és això, estem cansats, estem vivint una sèrie de violències, com fem, no?, per continuar tenint aquesta força i com trobar aliances dins del mateix territori perquè les nostres realitats i el que estem vivint no quedi en segon plànol
i que tinguem nosaltres tota l'estona que estan... O sigui, hem de liderar, sí, però tota l'estona d'estar repensant com continuar quan ja partim d'un nivell desigual en aquest sentit, perquè som menys, som una minoria i perquè som nosaltres els que estem patint aquesta violència en els nostres cossos, que no significa que no hi hagi formes de resistència, de dignitat i de reivindicació de que som fortes en molts sentits, no? Però jo crec que aquest és el gran repte, el cansament. Esteu cansades també? Sí, jo crec que coincideixo totalment. Estem molt cansades, no?, de justificar la nostra presència, de respondre al discurs d'odi, de trobar, i si no és respondre, és trobar maneres de conciliar, no?, la post-agressió de discurs d'odi. Jo crec que hem d'anar més enllà, o sigui, més enllà de l'odi i repensar, no?, les formes de lideratge, de codelegació de lo que és de tot el que vulguem plantejar com a societat i entendre que les diàspores no són només ens aliens a la societat, sinó que són part de la societat, no? I retornant una mica a les dades que deies, som pràcticament la meitat de la societat catalana. Llavors, hem de pensar, no? O sigui, volem caminar sense aquesta meitat o volem carregar tota la responsabilitat en aquesta meitat de la societat? Jo crec que hem de pensar conjuntament. O sigui, en aquesta taula, avui, m'hagués agradat també, no?, parlar de diàspora, no només amb persones de la diàspora, sinó també amb gent de la nostra societat autòctona, no?, que com ells també, no?, poden tenir certa veu, certa implicació en repensar, ¿no?, el futur com a societat. Sí. Yo creo que otro de los grandes retos tiene que ver un tema de reconocimiento de formas diferentes de hacer las cosas. Creo que hoy las nuevas generaciones y las personas jóvenes nos pensamos formas diferentes de hacer política que tal vez otros no reconocen como política, que es esto que llamamos desde el feminismo como el activismo gozoso, o desde Latinoamérica como el buen vivir. Y es también hacemos política moviendo el culo, también hacemos políticas haciendo batallas de gallos, también hacemos política troleando al chocas en internet. Y creo que ese tema de no reconocer que los y las jóvenes estamos haciendo política de las diásporas y no de las diásporas, porque creo que también le pasará a las jovas y los joves de Cataluña, es importante para el agotamiento. Y creo que también las nuevas generaciones hemos puesto en la tabla un tema muy importante que tiene que ver con el cansancio y es la importancia para nuestra generación de hablar de la salud mental y de espacios de esparcimiento, de cuidarnos, de sanarnos, que a otras generaciones les puede, que vienen desde lógicas más de aguanta, resiste, lucha, ¿no? Como todos estos eslogans de aguanta hasta la victoria. A nosotras ya no nos calan, ¿no? Estamos pensando como en otras formas de hacer resistencia desde lugares más gozosos. Total. Agafant la idea aquesta, no?, de potser parlar de salut mental més obertament, quines creieu que en aquesta mateixa situació poden ser algunes oportunitats també per acabar amb una mica més d'optimisme o esperança? Creieu que hi ha alguna cosa en aquestes noves formes de fer que sigui una oportunitat perquè la militància sigui millor? Jo crec que l'oportunitat és això mateix, o sigui, que la globalització sigui una cosa que juega a favor de nosaltres, que la red sigui més gran, que el missatge arribi a més i que el missatge pues, pueda com empoderar altres comunitats en aquest sentit. I és això, o sigui, m'encanta com el que diu Daniela, perquè és això també que la cultura, no?, que amb la que has crescut i que ha sigut una cosa de vergonya, ha sigut una cosa per senyalar-te, sigui una qüestió d'orgull també
com a forma de resistència. I això crec que és el que estem fent molt, per això vinc avui amb el Jabador tradicional del Marroc, perquè la hibridez, no? Entre, per exemple, reivindicar part de la meva cultura, dels meus pares o de la meva diàspora, el que sigui, el celebrar, el cantar, el ballar, el menjar i de més, també és una cosa que també és una forma de resistir i de tenir una forma de combatir aquests discursos d'odi i aquesta crisi identitària i aquesta salut mental, no? Que moltes vegades afecta. I a més, també, gràcies a la globalització, també tenim molts productes dels nostres països d'origen que també ens permet poder fer això mateix. O sigui, jo tinc la sort de que si jo quiero beber-me un té marroquí puc fer-ho perquè els productes estan aquí gràcies a la globalització. Puc fer-me un cuscús també. Aleshores, com aprofitar aquesta globalització no només a nivell informació digital i de més, sinó també a nivell intercanvi de les cultures. Al final, jo crec que és una forma molt, molt potent també de missatge com de aquí estem i estem orgullosos del que som, però també estem aquí i estem orgullosos del que és la cultura d'aquí. O sigui, jo crec que és una de les formes de combatre. Jo crec que l'oportunitat és ara, és el present, és el que deia la Shaima, poder anar al Raval i prendre un té marroquí, no? I menjar un bon biryani. Totalment, o sigui, jo crec que hi ha molts reptes, però si ens quedem allà no avancem mai, no? O sigui, l'oportunitat està en connectar també amb tota aquesta gent que potser se'ns cansarà molt ràpid de referents que tenim, no esgotar-los tampoc i co-compartir, coordinar-nos i co-delegar, o sigui, les coses, i co-crear, o sigui, tot en col·laboració, no? O sigui, totalment. Jo crec que estem molt cansades des de la diàspora d'haver-nos explicat 1000 cops, d'haver explicat la nostra cultura, la nostra vestimenta, no? D'intentar treure aquestes mirades, aquest estigma, no? De lo que és la identitat de la diàspora molts cops, perquè hi ha diàspores que potser no tenen aquesta simbologia, però en el cas de la diàspora pakistanesa sí que és la realitat. I el que hem de fer és això, anar més enllà del que porta la Shaima avui i escoltar el que diu, no? I anar més enllà d'aquests trets, no? Tan característics, i pensar més en, almenys tenim la sort de poder entendre's en català, no? I estar aquí en una mateixa taula i vinga, plantegem problemes socials que tenim, no? Com l'habitatge, que això sí que és un problema. Total, sí, exacte. Sí. Daniel, ¿alguna oportunidad? Yo creo que la oportunidad siempre será volver a la comunidad, o sea, como seguir haciendo tejido comunitario, seguir teniendo diálogos intergeneracionales, diálogos interculturales entre las diásporas, entre la población catalana y entre las mismas personas que hacen parte de la diáspora, que son de diferentes generaciones. Pero yo soy de las que cree que la gran oportunidad es volver eso, a la comunidad, al baile, a la comida, al disfrute, al goce, porque creo que la política institucional, además de tenernos muy cansadas, sigue reproduciendo lógicas que no resuenan con mucha gente de nuestra generación. Aunque es importante y estratégico, para mí la gran oportunidad es eso, volver a la comunidad, es también abrazar, como decía la Shaima, lo bueno que ha traído la tecnología, seguir pensando en nuevas formas alternativas de hacer tecnologías de una perspectiva crítica, feminista. Creo que esa és l'oportunitat. Noies, ja estem acabant. M'agradaria deixar-vos una mica allò que li diuen en anglès open mic, perquè deixeu anar un missatge que vulgueu que s'emporti la gent que avui ens acompanya i també la gent que després podrà recuperar aquest podcast quan li sigui més còmode, que vulguin que s'emportin d'aquesta conversa. Han sortit ja moltes coses, però no sé si hi ha alguna cosa que dieu. Doncs mira, jo en aquest context m'agradaria que si només us heu de quedar amb una sola idea, sigui aquesta. Jo vull un missatge a la diàspora del Marroc, o no només la diàspora del Marroc, sinó les diàspores, o a totes aquelles persones que senten que la seva identitat no encaixa o que està malament, és dir això, o sigui, la no normativitat al final és lo normal.
I al final hi ha diferents formes d'existir i que precisament això és el que és bonic i que al final tenen por precisament d'aquesta no normativitat que nosaltres representem i que hem d'estar orgullosos i orgulloses d'elles i que no es deixin aquest sentiment, aquest què passarà si m'acerco a la meva diàspora, no, sobretot aquells que rebutgen per aquest trauma, no, que tenen o el que han viscut, i que s'apropin a les seves diàspores, que ells mateixos com que quitin una miqueta aquests estigmes, no, que poden tenir i que hi ha altres formes també de vivir aquesta experiència i que estem aquí moltes de nosaltres per abraçar totes aquestes diferències que puguin haver en una sola diàspora. I ho dic com pensant sobretot en persones que han anat coneixent durant aquest any perquè han anat connectant més amb la diàspora. Gràcies. Bueno, jo és que la veritat ara un missatge per resumir tot el que hem dit és difícil, però sí que diria que el que, per exemple, estem fent des de la nostra entitat és potser posar una petita llavor dins de la diàspora, no?, per plantejar, no, els problemes a nivell educatiu. És algo molt en petit nivell. I potser la necessitat en l'àmbit educatiu, no?, canvia d'aquí 10 anys, d'aquí 5 anys. I amb això vull resumir també la idea de que a nivell de diàspora, a nivell de societat, no, tenim certes necessitats que potser deixaran de ser necessitats d'aquí un temps. I llavors el que hem de reduir tota la conversa potser és en tenim problemes socials que hem de plantejar tots junts, no? Per entendre quines veus queden invisibilitzades quan parlem de certes coses. Per exemple, quan parlem d'educació, doncs potser plantejar-ho també amb tots aquests alumnes i les seves famílies i tot el que és les diferents diàspores, no? Plantejar aquestes converses amb taules inclusives i amb escolta real. Perquè potser el que estem treballant ara canvia, no, la necessitat d'aquí 5 anys, totalment. I hem de redirigir tota la nostra entitat i tots els nostres objectius. Tant de bo. Però si no seiem en aquesta taula compartida, segurament les necessitats continuaran sent les mateixes. Gracias. Yo dejaría, y también, dado que este es un evento del Consejo de Juventud, el mensaje de no creernos esto de que los y las jóvenes no estamos politizados y somos de derecha. Creo que tú lo leías al principio, pero los y las jóvenes en los últimos 10 años y el movimiento juvenil ha derrocado dictadores, ha cambiado la política estructural de países, ha vuelto países que llevan historias de 60 o 70 años con la derecha en el poder, gobiernos de izquierda, ha tenido múltiples estallidos sociales juveniles en todo el mundo. Entonces, creo que dejaría esto, seguir diciendo que la juventud sí está politizada, que sí estamos haciendo cosas, que seguiremos haciendo cosas y que tenemos un montón de poder de formas diversas y diferentes. Total. Molt bé, noies. Em sembla que això ha quedat molt palès en aquesta taula. Moltes gràcies a totes tres per compartir des de l'experiència i també per parlar de la manera honesta que ho heu fet. Moltes gràcies a tothom per haver-nos escoltat i haver-nos acompanyat i fins molt aviat. Un aplaudiment per elles, sisplau. Gràcies.